gestión. Muchas gracias, salud. Tiene en la vostra empresa conegueu algun cas de corrupció, d'incompetència, que serà difícil trobar-ho, ja vos heu dit, i voleu vindre a explicar-ho, ja que heu arribat als tribunals segurament no en trobareu ni un. Així està la unitat mòbil, avui democràtica i plural dels treballadors i les treballadores de Canal 9. A que sí que sabem informar? Sí! Danses de fiesta a la plaza, Valenter. coches carros, xics i xiquetes, usanes i caballos, cafè gegants i pilota valenciana. A les finestres hi ha gent que està mirant, baixant al carrer.